Hola a tothom, gràcies per ser aquí, gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa, ja ho sabeu, del grup Terramar Televisió en col·laboració amb Tot República i que estem emetent des del plató de Canal 20 d'Olèrdola. Si en alguna cosa segurament estarem tots d'acord és que un metge, sobretot, ha de saber escoltar i ha de poder tenir una comunicació, una interacció clara amb el pacient. Si quan anem, com dèiem fa temps, a cal metge i li diem que tinc el cor agre o que m'ha sortit un voltadits o que tinc una tos de gos, ens hi hem d'entendre perquè el professional ens pugui fer un bon diagnòstic. Avui parlarem d'un llibre, d'aquest llibre que esteu veient ara mateix. És un llibre que ens proposa conèixer i recuperar un vocabulari que és viu, que és senzill, que és aclaridor, perquè és divers, relacionat amb el llenguatge popular i amb un món tan important per tothom com és el món de la salut. El llibre és Ensenya'm la llengua i en parlarem amb el seu autor, el doctor Antoni Beltran. Benvingut, doctor. Molt bé, moltes gràcies, Jaume. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Nosaltres més, encara. Doncs el doctor Antoni Beltran, que és metge, és especialista en medicina interna i en medicina familiar i comunitària i exerceix de metge d'atenció primària i geriatre a Sant Feliu de Guíxols i és autor d'aquest llibre que hem comentat, Ensenya'm la llengua. Primer de tot, la pregunta obligada. Aquest, de fet, és una segona edició d'un llibre que ja vau presentar fa 6 anys. Sí, aquest llibre sí, seria un segon llibre, d'un llibre que va aparèixer amb el mateix títol l'any 2018, que va tenir una gran penetració, diguem-ne, a nivell de moltes comarques. A partir de totes les informacions que vam rebre d'aquestes quasi bé 50 presentacions que vam fer arreu del país amb aquest primer llibre, n'ha sortit aquest segon llibre, que és un llibre amb el mateix títol, ampliat, revisat, hi ha un 50% més de contingut, i amb una editorial, en aquest cas l'editorial Gavarres, l'editorial primera, l'editorial Gregal de Girona, va desaparèixer en plena pandèmia, i llavors doncs, hem agafat aquesta editorial Gavarres i jo entenc que ha sortit un llibre molt ben fet, molt ben configurat. Està molt ben editat, perquè és un llibre que també té tot un seguit de dibuixos, que anirem veient uns quants. És un llibre, com deia, il·lustrat pel company Pous Colí, que és un il·lustrador professional, amb un pròleg també del company Màrius Serra, lingüista conegut per tothom, i és un llibre que volem, amb això que deies, que tingui que pugui penetrar allà on te calgui, que és sobretot en el món sanitari, futurs metges, futures infermeres, mitjans de comunicació, com estem fent avui aquí, i també, naturalment, en el públic en general, perquè la gent sàpiga expressar-se quan vagi al metge o l'infermera o vagi a urgències tingui facilitat per explicar i expressar tot allò que li passa. Explica'ns una mica com va néixer aquest llibre, perquè de fet això, diguem-ne, a l'inici la gestació és molt enrere. Sí, ens hem de situar gairebé a 10 anys enrere. Jo em vaig adonar, ja m'havia adonat fa molts anys, quan jo vaig exercir de metge al Camp de Tarragona i vaig estar vivint 11 o 12 anys entre Reus i Valls, exercint de metge, a l'Hospital de Sant Joan de Reus concretament i després Joan 23, a la formació, llavors Poblets de l'Alt Camp. Jo em vaig adonar per primera vegada que uns registres nous, diferents dels que jo coneixia com a catalanoparlant, diguem-ne, com a metge i com a catalanoparlant, no? I passa que aquell període de Tarragona va ser un període breu, de 10 anys, va ser quan vaig arribar a Sant Feliu de Guíxols, el Baix Empordà, quan em vaig adonar amb més propietat que hi havia tot un llenguatge, un vocabulari al voltant de la salut, els remeis, les malalties, la pèrdua de salut, el nostre propi cos, que era viu amb la gent de mitjana edat per amunt, però que d'una manera paradoxal s'havia perdut en les darreres generacions de gent més jove. Llavors em vaig adonar
que realment potser valia la pena fer alguna cosa per salvar i preservar aquest vocabulari, que de fet és un patrimoni cultural importantíssim que tenim al voltant, com deia, de la nostra salut i del nostre propi cos. De fet, i ho diem per la gent que ens estigui veient i escoltant, doncs no penseu que és un diccionari, no és un diccionari. No. Evidentment es podria fer servir com un cert diccionari, no? Però la cosa va més enllà, no? És un llibre que es pot, diguem-ne, llegir, perquè és un llibre que explica anècdotes, que explica l'etimologia, la història de les paraules. Sí, és una barreja, a més està confegit de tal manera que és com si fos un llibre com de medicina, diguem-ne, de medicina popular, perquè ens entenguem, no? Perquè quan jo havia recollit ja tot un volum realment important de paraules i expressions, a l'hora de confegir el primer i el segon llibre va ser fer-ho com si talment fos un llibre de medicina, o sigui, per apartats i per apartats del cos i sistemes diguem-ne, fisiològics del cos. Per tant, el cor, diguem-ne... El cor, el pulmó, com si fossin els especialistes que la gent va al metge, ara en veurà l'especialista del pulmó, del cor, de l'aparell digestiu, el neuròleg, el psiquiatre, etc. Doncs una mica en aquests apartats s'ha anat confegint el llibre, anant posant, i com deies, no és un diccionari. Una de les primeres coses que jo em vaig entendre és que no havíem de fer un diccionari, que no calia fer un diccionari, que diccionaris ja n'hi ha molts, i també de termes mèdics i de termes sanitaris, sinó que és un llibre que, com podreu veure, si tenim temps avui suposo que ho farem, és anar estirant una mica el fil de les paraules, del vocabulari, de les llengües, sempre relacionats, si pot ser, amb coses del nostre propi cos, de la salut, els remeis, les malalties, etc. No? Farem una mica això, farem un petit repàs d'algunes paraules perquè, a més, és un llenguatge en el qual hi ha formes pròpies de cada territori, és a dir, de cada dialecte o subdialecte de vegades, perquè de vegades, i crec que t'ho he sentit dir en alguna entrevista, doncs de Canet a Sant Feliu, em sembla que és, ja hi ha paraules diferents. Sí, que a vegades no has de recórrer gaire distància per trobar paraules diferents. No, i d'aquí, per exemple, d'aquí on som ara al Penedès, al Camp de Tarragona, segurament també hi ha paraules, expressions que es desconeixen d'una banda a l'altra, no? Però això, jo crec que això és una riquesa de l'idioma. Més que una barrera i més que un problema, això indica que la llengua és viva, és rica, i que hi havia tots uns modismes per expressar tot el que ens passava i tot el que pensàvem que ens passava quan la gent anava a cal metge, no? A cal senyor metge, anava a les consultes, als consultoris que hi havia als pobles. A cal metge, pels joves que potser ens estiguin mirant, perquè abans anàvem a cal metge. A cal metge, a cal senyor metge, ara hi ha els CAPs, hi ha els ambulatoris, hi ha els hospitals comarcals, tot això, però de fet la idea que hem de tenir és que la manera d'expressar-nos quan anem al metge no pot ser massa diferent de si anem al metge del poble o de la ciutat més propera o si un dia ens toca anar a l'hospital de referència a Barcelona, per exemple, no? Perquè, de fet, la malaltia i els mals seran els mateixos i, per tant, jo entenc que aquella persona s'expressarà més o menys d'una manera bastant semblant. Anem a veure alguna d'aquestes paraules. Per exemple, anar moll. Anar moll, sí, anar moll, això és una paraula... La primera impressió és d'anar mullat, diguem-ne, no? Això és una anècdota que jo explico en el llibre que em va passar precisament quan jo exercia de metge de capçalera en un poble tocant a Valls que es diu Alió, Alió Puigpelat, de fet, doncs em va venir una senyora relativament jove dient-me que estava preocupada perquè el padrí, allà són padrins, l'avi, diguem-ne, el padrí anava una mica moll, anava mollet,
Jo d'entrada no havia sentit mai, aquesta expressió no l'havia sentit en el context d'una entrevista mèdica, no? I esclar, jo d'entrada em va semblar que m'estava dient que es mullava les sabates, se li escapava el pipí, amb una paraula. Sembla el més lògic. I a partir d'aquí jo li vaig insinuar, no?, una mica si tenia febre o si se li escapava el pipí directament o si patia de la pròstata, etc. No, doctor, no, ell orina molt bé, tot va bé. No acabàvem d'arribar a la conclusió del per què, de l'expressió aquesta, no? Fins que, al cap d'una bona estona, vaig deduir que anar a moll en aquella zona de l'Alt Camp, o sigui, la zona de Valls, Montblanc, diguem-ne, perquè ens entenguem, anar a moll és una manera d'expressar que les cames no li aguantaven, que anava moll de cames, mollesa. Les cames li fan figa, que també deia. Exactament, les cames li feien figa, que no s'aguantava, no? I bé, doncs aquesta paraula, que això és una anècdota, però jo la poso en el llibre també com una manera d'expressar que hi ha en aquesta zona de l'Alt Camp. També aquí a l'Alt Camp, perdona, una altra expressió també molt pròpia d'aquí és quan el padrí, que està malalt, comença a revifar, comença a posar-se bo, diguem-ne, hi ha una expressió també molt interessant que és el padrí ja branda. Branda, en el sentit de moure's, el brandar. Es comença a revifar una mica, comença a moure's, ja es lleva, no? Brandar vol dir moure's, branden les branques dels arbres com fa vent, brandem una bandera, brandem una espasa, sempre en el sentit de moure's, no? I llavors, el que deia abans, d'estirar el fil de les paraules, no? De la paraula brandar en surt la brandada, perquè la brandada de bacallà es fa movent els ingredients, movent-lo molta estona i amb molta paciència i molta parsimònia, vas brandant tots els ingredients fins a aconseguir la brandada. Anem amb més coses. Quan t'hem presentat hem dit tos de gos, però de tos n'hi ha de moltes maneres. Hi ha, per exemple, tos de vidre. Sí, home, hi ha la tos de vidre, tos seca, la tos de gos, la tos fonda. Llavors hi ha una tos també molt curiosa, que és la tos de missa d'11. Tos de missa d'11. Sí, això és propi, això ho diuen molt cap a la zona del Lluçanès. La tos de missa d'11 és aquella tos fingida, diguem-ne, aquella tosseta que et fas venir en un moment per no anar a treballar o per no anar a l'escola. Una tos fingida és una tos de missa d'11. Per tant, la tos és important, la tos a l'hora de visitar un malalt encostipat o que tingui la grip o que tingui, doncs, saber una mica el tipus de tos que té, la mena de tos, si és una tos fonda, si arrenca flema... I la de vidre com seria, la de vidre? Com? La de vidre. La de vidre seria la tos de vidre és aquella que pràcticament quasi no es tossegues, no arrenques gaire, la tos de vidre. També hi ha la tos grassa, també segons en algunes comarques, una tos grassa seria aquella tos al contrari de la de vidre que és que vas arrencant les reumes i les flemes amb molta facilitat, no? La tos grassa. Crec que quan vas arribar a Sant Feliu vas aprendre una que és encanyonar. Encanyonar, sí. Sembla que vingui de canyó. Sí, de canyó, sí, ve del canyó perquè allà a la zona aquesta, no de Sant Feliu, sinó pròpiament tot el Baix Empordà, el canyó és la gola, el coll. O sigui, per exemple, aquí diríem, a mi tinc mal de coll, o em fa mal la gola, per exemple, i allà fan servir aquesta paraula canyó, que jo la vaig escoltar per primera vegada a Sant Feliu, i d'entrada em va sobtar molt, perquè, esclar, em fa mal el canyó, no puc encanyonar, etc., referint-se al mal de coll, diguem-ne. Que costa d'empassar, no? Costa d'encanyonar, sí. No pots fer-la passar pel forat del canyó. Jo la primera vegada que vaig sentir aquesta paraula, una senyora gran que em parlava del canyó i de no poder encanyonar, d'entrada vaig pensar que em parlava dels canons de Palamós, de l'havanera, saps? L'havanera del canó de Palamós. Vaig dir, ostres, quina gent més estranya, no? Però allà, per exemple, hi ha una altra paraula, insisteixo en això, tornem amb el tema aquest de la zona aquesta del Baix Empordà,
que és una paraula també que em va sobtar molt, però jo la trobo molt bonica, per explicitar que una persona té vertigen, o que li roda el cap. Abans en dèiem, a la castellà dèiem tenir vèrtic. El vèrtic és un castellanisme, ara molta gent ja diu... Seria vertigen. Tinc vertigen, o em roda el cap, no? Però allà diuen tinc cap rodo. Cap rodo. Cap rodo. No rodó, rodo. No, cap rodo, cap rodo. Cap rodo. Que roda. Que roda, sí, tinc cap rodo. I és una paraula molt expressiva, expressa molt bé el que està passant en aquell moment. No? Estem parlant de paraules que es fan servir, si més no per la gent més gran, però que encara es fan servir. No estem parlant de fòssils. No, aquestes paraules jo les he anat recollint aquests darrers 10 anys, i d'aquí ha sortit el llibre, com deia, a través és un llibre de quilòmetre zero, que diríem ara, o sigui, amb una llibreteta apuntant tot el que va dient la gent a la consulta, o jo també estic amb un geriatre, també en el geriàtric, gent gran, que va explicant, i jo vaig apuntant-ho tot, perquè és molt important, totes aquestes, sobretot les expressions relacionades amb la salut, apuntar-les en el moment que te les diuen, en el context, Per exemple, alguna persona pot dir, ai doctor, jo puc dir, per exemple, amb una senyora, amb un senyor, com et trobes, Jaume, per exemple, no? I contestar-te, ai doctor, estic fet un envà de canyes. Un envà de canyes. Vol dir que és un estat... Molt dèbil. Molt fràgil, un estat de fragilitat, O, per exemple, dir-te, ai doctor, mira, mitja figa, mig raïm. Mitja figa, mig raïm. O sigui, ni bé ni malament, però són expressions gairebé poètiques. Sí, molt riques del llenguatge. Molt riques i quasi és poesia pura, no? Poesia pura parlant de mals, i d'aquí ve l'interès que jo vaig tenir d'anar recopilant totes aquestes expressions que jo les he sentides en la consulta. O sigui, llavors d'aquí té el valor de la recopilació i de la feina que hi ha darrere del llibre, no? Abans has comentat d'on venia la paraula brandada i per què en diem brandada, no? I això és una mica la història de les paraules, que de fet és una història meravellosa. I és una història que a vegades et pot, o gairebé sempre, diria jo, et pot sorprendre, no? En tinc alguna d'apuntada. Per exemple, els càlculs renals. Els càlculs... És a dir, les pedres, les pedres al ronyó. El que antigament se'n deia ha tingut mal de pedra, es referia a patir litiasis renal, o càlculs, pedres al ronyó, amb una paraula, no? La paraula càlculs, que se'n diu càlculs, tinc càlculs al ronyó, tinc càlculs a la bufeta de l'orina, això és una herència dels romans. O sigui, els romans, els patricis romans, els nostres avantpassats romans, quan tenien atacs de pedra, en aquell moment no hi havia ecografies, ni hi havia tacs, ni hi havia res de tot això, però existia la malaltia. Però tenies l'atac. Sí, l'atac de pedra hi era, no? Doncs se'n van adonar que quan aquella persona que tenia un atac de pedra expulsava la pedreta, aquesta pedreta, que si no ho sabeu, són unes pedres petitones, rodones, que llavors els metges d'ara el que fem és analitzar-les, les analitzem per saber si són de fòsfor o de calci o d'àcid úric, etc. Doncs aquestes pedres que s'expulsen en alguns casos quan hi ha un atac de pedra, es van adonar, els romans, que eren molt semblants a unes altres pedretes que ells feien servir per calcular les coses, per comptar i per... Per anar comptant utilitzaven unes pedretes que eren similars a les que expulsaven en un atac de... I el nom de càlculus, en llatí càlculus, ve d'aquestes pedres molt semblants a les que ells ja feien servir quan comptaven les coses. També hi ha una paraula que és fetge, que potser en aquests moments ningú diria d'on ve. I jo fins que ho vaig llegir tampoc. El fetge és molt curiós, la història del fetge també és una altra herència romana, o sigui, en llatí clàssic, la víscera que coneixem com a fetge, se'n deia iècur, el iècur, però al cap de 100-150 anys, els romans es van aficionar, també com ara els francesos, però això ja ho feien els romans, per tant els francesos ho han copiat dels romans, i els romans sembla ser que ho van copiar dels egipcis. Doncs alimentaven les oques amb figues seques, perquè s'engreixessin i sobretot s'engreixés el fetge, per llavors menjar-se'l, el foie, diguem-ne, el que entenem ara per foie, no?
Doncs llavors, de tant alimentar el iècur amb figues, al final popularment se'n deia iècur ficatum, o sigui, la víscera alimentada amb figues, el iècur ficatum. Però va quedar ficatum, i el ficatum és el que llavors ha traspassat les diferents llengües romàniques, i així tenim del ficatum, figatum, llatí, ha passat al fetge català, ha passat al hígado en castellà, ha passat al foie, que també és figa en francès, el figato italià i el figado portuguès. O sigui que una mica és curiós la idea aquesta que quan parlem de fetge ve de figa. Ve de figa, de la víscera alimentada amb figues. Amb figues de les oques, diguem-ne. Després, ja cap al final del llibre, doncs el que fas és recollir una mica el llenguatge més actual dels joves, per entendre's, no? Allò clàssic de que tinc un tirón, avui tinc un trencasso, el trencasso al damunt, el sarpullit, un tirón. Sí, bueno, aquí hem de fer... O sigui, hi ha dues coses diferents aquí, Sí. Per un costat hi ha el llenguatge, que és el que jo reivindico primer, és el llenguatge, diguem-ne, juvenil, d'argot juvenil, que va aparèixer al voltant dels anys 80, més o menys, i que consta en el llibre, i jo el contraposo en aquest llenguatge més clàssic, diguem-ne, de la gent més gran, no? Llavors, aquest llenguatge creat als anys 80 ha passat ja o sigui, ha transcendit... A ser d'ús habitual. És d'ús habitual. I ara, per exemple, una persona de mitjana edat pot dir, per exemple, que flipa perquè una cosa flipa, o que al·lucina, estic al·lucinat. Hem de fer un reset. O han de fer un reset, en comptes de fer un foc nou, per exemple, o fer un canvi d'hàbit, doncs fan un reset, un canvi de look, per exemple, o els hi fan bullying a l'escola, o els hi fan moving. Són paraules que ja s'han incorporat. O la gent gran has de fer un informe mèdic perquè estan fent aquagym, per exemple, no? Aquagym, no? Tot això són paraules incorporades en els darrers 20, 25, 30 anys, algunes, com aquesta d'aquagym, aquesta és molt nova, no? Això està fa 10 o 15 anys, i aquestes consten en un apartat final del llibre, ja et dic, contraposant una mica, perquè posaré un exemple. Per exemple, la meva mare o la meva mare, per exemple, o la vostra mare, o la vostra tieta, o la vostra iaia, diria, per exemple, això a mi que em treguin sang, per exemple, em fa una mica d'angúnia, per exemple, no? O em dona ànsia. L'angúnia, l'ànsia, tot això. Ara la gent jove, per expressar aquesta mateixa situació, esclar, no saben què vol dir ànsia ni angúnia, no coneixen aquests conceptes. Sí, són conceptes una mica que si no es fan servir habitualment en el dia a dia, doncs esclar, es perd una mica el saber de què volen dir exactament, no? Llavors, doncs clar, s'ha d'expressar aquesta situació, i aquesta situació com l'expressen? En comptes de dir això em fa ànsia o això em fa angúnia, és això em fa pal. Això em fa pal, o si fa molta angúnia, no fa gaire deien, ara també està una mica en desús, això em fa iuiu. Iuiu, que era el cant, el crit del Tarzan, dels negres del Tarzan, era el iuiu, és un llenguatge, diguem-ne, dels indígenes. Clar, aquestes paraules serien diferents del que he comentat jo, com és el trencasso, que això són castellanismes. Exacte, llavors aquesta és la segona part. Aquesta és la segona part de paraules d'ús molt comú, que fins fa molt poc les dèiem en català, perquè existeixen en català i són paraules que són les que realment estem reivindicant amb aquest llibre, que ara, d'una manera paradoxal, la gent més jove no les diu en català i les diu en castellà. Les agafa del castellà. Per exemple, una seria el trencasso. El trencasso ja tenim una paraula molt sonora i molt bonica, que és calipàndria. Tinc una calipàndria de Maria Santíssima, una calipàndria de Caldeu, una calipàndria del que vulguis, m'entens? Calipàndria. El tema del tirón, són estrabades. M'he fet una estrabada, m'he fet una regirada, una revirada. Tirón és un castellanisme, un modisme, però ja tenim la paraula. I per exemple, la paraula pioc,
tinc el nen una mica pioc o el nen està empiocat, si no conservem la paraula pioc o empiocat, que per cert ve dels ocells, del pioc, doncs ara, esclar, han d'expressar la situació aquesta. Llavors què diuen? Tinc el nen patxutxo. Clar. Però ja tenim l'expressió, m'entens? Ja tenim l'expressió. Llavors, totes aquestes expressions jo entenc que s'han de recuperar. O, per exemple, estar enrogallat. Quan estàs una mica encostipat, dèiem això de la tos, que dèiem abans, doncs de vegades tens una mica de rugall, enrogallat, no? Són expressions que jo crec que s'han de conèixer, perquè són expressions, no estem demanant, no estem reivindicant un llenguatge arcaic, de museu, un llenguatge dels antics boscatans. És ben viu. És un llenguatge que tard o d'hora l'hem de fer servir, perquè, esclar, hem d'anar al metge, hem d'anar a la infermera, hem d'anar a urgències, hem d'anar a l'hospital, i el primer que el metge ens dirà, si pot ser en català millor, no? Com deies tu primer, esperem-ho, que això de mica en mica ho anem definint d'una manera clara, que el metge com a servidor públic ha d'entendre i comprendre les dues llengües oficials que hi ha en el país, no? Doncs és important que llavors tu, quan vagis al metge, que el metge t'entengui naturalment i que tu puguis expressar tot allò que t'està passant, que si tens esgarrifances, que si tens tremolins, que si estàs encarcarat, que si tens un ull de vellut, un ull de poll, etc. Vull dir, totes aquestes expressions, amb tots els matisos que calguin, són molt importants a l'hora de tu anar al metge i poder explicar tot allò que bonament et passa. Doncs estaríem parlant molta més estona amb el doctor Antoni Beltran, però ja estem fora de temps, ja m'estan dient que estem fora de temps. Per tant, només recomanar-vos una vegada més el llibre aquest, Ensenya'm la llengua, perquè segur que se'l llegireu, i us interessarà, us agradarà i veureu coses, més enllà d'aprendre algunes paraules, veureu coses molt interessants, unes coses molt, diguem-ne, sorprenents de vegades, com això que hem estat comentant d'algunes paraules, com brandada, que hem comentat, o fetge, etc. Moltes gràcies, doctor, i endavant. Endavant, a veure si això... Anem presentant el llibre per totes les comarques i a cada lloc que anem intentem recopilar i recollir alguna paraula nova. O sigui que aviat hi haurà una altra edició. Qui diu aviat, diu... Sí, bé, aquest llibre estem molt contents perquè ja ara sortirà la quarta edició i cada edició intentem ampliar-ho una mica més. Moltes gràcies, doctor, i nosaltres ja tornarem la setmana que ve i us esperem aquí. Com sempre, a Terra de Marca 21. Que tingueu una molt bona setmana.